Avui es porta un documental. Un documental sobre l'estupidesa humana i les seves rareses i coses rares que fem. Putades que ens fa la vida, a més a més. L'ésser humà, una espècie rara, estranya. Estem parlant del fenomen puta vida tete, vida amb B alta, que queda més puta. Pues... En el documental veurem exemples d'aquest fet puta vida tete i de les putades que ens fa a nosaltres la vida i que nosaltres li fem a ella. I ara donem pas al documental de puta vida tete. Què farem avui? Tallin-nos una mica, a les puntes i prou, I una mica tens per foscos, no et passis marró... Negre no, Sobretot negre no. No, i no me'ls tallis gaire. O sigui, llisos no, ben arrinxolats. Sí. Molt bé. Què li sembla? Però aquesta què és? T'he dit que llisos no! I t'he dit que només les putes! Torni'm els diners! Torni'm els diners! Merda, no hi ha aigua! Bitch, I'm a boss ass bitch. Bitch. I fins aquí la primera part de Puta vida tete. I fins allà, avui d'avui. Hola! Em roba protagonisme. Bitch, I'm a boss ass bitch.
Bitch,